un avisamiento. És un lujo. És un espai superbonic, apareix molt acollidor i això que està molt bé i que és una cosa... No ens ha dit que hem de fer la pilota ni res. No, però és veritat. I que és un... O sigui, nosaltres, per exemple, és això. Normalment actuem a estercoleros, a llocs que no... Però, clar... Sense calefacció. En canvi, avui s'estava a la temperatura. Avui la temperatura era molt bona. No, però que realment que és això, que és un espai molt bonic, el pati és preciós i doncs que... Un raconet. Ens farem ocupes! Oh, sí, jo sempre he volgut ser ocupa, sí. I pintar grafitis a les parets i aquestes coses, sí. I mos fotrem aquí encadenats a la nau alemany! Encadenem! Fins que no mos contracteu, eh? No! Jo us he reconegut. No, bé. Públic bé. Públic que... Bueno, home, era una presentació, no és com quan ven a veure un espectacle, jo crec que això es nota. N'hi ha que no saben ben bé com... Com enganxar. Sí, com entomar-ho, però en general bé, és el públic tranquil. Sí, amb ganes de que passin coses i bé. Sí que se't senti la veu, no és el mimo de la companyia, no. No sóc el mimo. No, doncs això, molt bé. Jo crec que també estan escoltant i estan esperant a veure què espera, o sigui, no, estan esperant a veure què ofereix la cua d'estiu, no? Un luxe públic. No, això ho ha dit perquè ell torna a actuar a la cua d'estiu, després ja prepara el terreny, estan esperant quan torna a venir un vermut, no? Sí, un vermut tindrem a fer. No, però és això, que la gent ve aquí a escoltar tota la programació i aleshores hi ha la interrupció teatral per part nostra i... Jo crec que un festival avui en dia on puguis fer la presentació de la programació i et vingui gent, no sigui només per premsa, diguéssim, sinó un acte realment on només se'ls explica el que es farà i tal, i et vinguin, ja no és una cosa normal, vull dir, ja vol dir que hi ha ganes, i això s'agraeix. Fem-ho ràpid, com sempre. No sé si... Què passa, carinyo? Una família que li agrada molt compartir-ho tot amb tothom, trobo que podríem deixar coses per casa i coses pel públic. Sisplau, anem al que ens ocupi. És molt senzill. Aquests programadors no només han obviat a la família Matafaluga, cosa que ja és un assassinat teatral per si sol, sinó que a més han obviat un fet històric com és l'aniversari de la mort de Sir William Shakespeare, que com tota la gent que hi ha asseguda aquí sap perfectament, es celebra el 400 aniversari enguany. Sisplau, família. Per favor. Sisplau, família. Homenatge a William Shakespeare. Homenatge a William. Em deixo un escop. Aquí. Com puguem. Casa de carrer, deixa tot un punt. Perfecte. Això era d'algú? Una. De la meva. La meva gata té Saps que està mullat, Som-hi! Mira. Mira. No. D'acord, ja està, perfecte. Si William Shakespeare ens ha sentit, ha plorat d'alegria. Sí, senyor. No. Home, jo l'únic que estic segura que la gent s'ha quedat amb la mel als llavis. Això segur. Doncs això, que a disfrutar de la cua d'estiu. Cua, no? Cua. Ara sí que es quedarà. Això no t'entrarà. Doncs fins la pròxima, que vagi bé. Merci. Si no tenim notícies... Padrino, sembles de la màfia. T'ha de fer això. El gat, t'ha sortit bé el gat.